anem a trobar la x d'aquests triangles. Doncs bé, el primer que hem de fer és, aquí tenim un angle destacat i per tant hem de determinar quins són els costats d'aquest triangle. Si ens hi fixem, aquest és l'angle recte, el de 90 graus, per tant el seu oposat és la hipotenusa. Aquest és l'angle destacat, per tant el seu oposat és el catet oposat. I per tant aquest ens queda que serà el catet contigu, que és justament el que forma l'angle i no és la hipotenusa. Doncs molt bé, plantegem la tangent de 11,2 és igual a catet oposat, que és 5 dividit per catet contigu, que és x. Posarem aquí catet oposat, aquí catet contigu, per tenir-lo, i després ho substituirem. Doncs vinga, fem la tangent de 11,2 i això ens dona 0,1980. La següent xifra és un 0, per tant no hem de canviar el número. Catet oposat val 5 i catet contigu, això ho posarem millor, catet oposat dividit per catet contigu val x. Molt bé, ara transformem aquest nombre en una fracció amb denominador 1 i multipliquem en creu. I per tant em queda 0,1980x és igual a 5. I ara l'únic que hem de fer és dividir els dos costats per 0,1980 i em quedarà x és igual a 5 dividit per 0,1980. Si fem això d'aquí, 5 dividit per 0,1980 em quedarà 25,25 si arrodonim. Molt bé, anem a fer el següent. Doncs el següent tenim que aquest és l'angle recte, per tant aquesta és la hipotenusa, aquest és l'angle destacat, per tant l'oposat és el catet oposat i l'altre tercer serà el catet contigu. Fem que la tangent de 68 és igual a catet oposat dividit per catet contigu. Doncs ara calculem la tangent de 68 i dona 2,47,5 i ara, com que la següent és un 8, posaré un 1 en el 0. Molt bé, el catet oposat és x, el catet contigu 6,7. Ara transformem aquest nombre en una fracció de denominador 1 i multipliquem en creu. I em queda 2,4751 per 6,7 és igual a x. És a dir, x és el resultat d'aquest producte. Doncs anem a fer-lo. 2,4751 multiplicat per 6,7. I si arrodonem a dues xifres decimals, em queda 16,58. Molt bé, continuem amb aquest triangle d'aquí. Doncs aquest és l'angle recte, el de 90 graus, per tant el seu costat oposat serà la hipotenusa. Aquest és l'angle destacat, per tant el seu catet oposat serà aquest d'aquí que mesura 8,3 i per tant aquest serà el seu catet contigu. I ara plantegem l'equació trigonomètrica. La tangent de 74 és igual a catet oposat dividit per catet contigu. Si calculem quina és la tangent de 74 i arrodonim a 4 xifres decimals, ens queda 3,487,4 i la següent xifra és un 1, per tant el 4 no s'ha de modificar. El catet oposat és 8,3, el catet contigu x. Ara transformem aquest nombre en una fracció de denominador 1 i multipliquem en creu. Per tant, em quedarà 3,4874x és igual a 1 per 8,3, que és 8,3. Ara dividim els dos cantons per 3,4874 i em quedarà que la x es queda sola a l'esquerra i a la dreta em queda 8,3 dividit per 3,4874, que ara aproximarem el seu càlcul.
fem 8,3 dividit per 3,4874 i em queda aproximadament 2,38, perquè la següent xifra és un 9, per tant el 7 l'hem de canviar per un 8. Molt bé, ara tenim aquesta situació i per tant determinem quina és la hipotenusa primer, trobem que aquest és l'angle recte, per tant la hipotenusa és el seu oposat, i per tant serà aquest costat d'aquí. Aquest és l'angle que està destacat i el seu catet oposat serà justament el que està a l'altre costat. I l'últim serà el catet contigu. Doncs ara plantegem l'equació. La tangent de 22 és igual a catet oposat dividit per catet contigu. Doncs anem a calcular quina és la tangent de 22 i em dona 0,4040 i fixem-nos que després ve un 2, per tant no hem de canviar cap xifra. És igual a catet oposat, que catet oposat en aquest cas és la x, dividit per el catet contigu, que és 14,3. Doncs 14,3. Molt bé, ara el que farem serà transformar aquest nombre en una fracció amb denominador 1 i multiplicar en creu. Per tant, em quedarà que 0,4040 per 14,3 és igual a x. Per tant, x és el resultat de multiplicar aquests dos nombres. Doncs anem a multiplicar-los i arrodonir a dues xifres decimals. Per tant, 0,4040 multiplicat per 14,3 doncs és igual a 5,78. Perquè després tenim un 7 i per tant hem d'augmentar la xifra 7 en una unitat.